La tensió entre Espanya i Gibraltar té ara un nou element de discòrdia. El Ministeri de l'Interior ha prohibit el pas de camions amb sorra de Tarifa cap al Penyal i la Fiscalia estudia si hi ha delicte en la venda de sorra de les dunes a Gibraltar. La sorra la necessiten per construir un gran complex turístic en aquesta zona que veuran aquí, a la zona est del Penyal de Gibraltar. I és que hi ha un projecte dissenyat per Norman Foster que s'anomena Cape Vantage, és a dir, cap privilegiat, i que pretén guanyar 50.000 metres quadrats al mar. S'hi volen fer vivendes de luxe i un nou port esportiu. Un complex de luxe amb 2.500 apartaments, un hotel i un port esportiu amb espai per a 500 amarratges. Gibraltar promociona amb aquest vídeo al canal YouTube el Cape Vantage, una zona, com diu el nom, privilegiada, però també un nou element de discòrdia perquè entra dins d'unes aigües en disputa. El Cape Vantage encara és un projecte, però Gibraltar ja està fent els primers passos per fer-lo realitat. Per evitar que les marees hi arribin, s'està construint aquest espigó, que més que un espigó s'està convertint en una plataforma perquè s'està omplint. Fa un mes i mig se'n va instal·lar un altre, tot i la queixa formal d'Espanya al Regne Unit perquè és una zona d'especial protecció d'espècies. Per omplir aquests espigons i també per regenerar les platges guanyades al mar, cal molta sorra. La polèmica hi és no només per les tonelades i tonelades que s'han abocat, sinó també per d'on prové. Aquest seria un dels orígens, una platja espanyola, la de Valdevaqueros, a Tarifa, on hi ha unes dunes protegides. La Fiscalia de l'Estat ja ho està investigant. El ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, ha ordenat a la Guàrdia Civil que impedeixi el pas de més camions amb sorra. Gibraltar ha replicat que la sorra es va comprar de forma legal. Per cert, el projecte Cape Vantage tindria com a platja la platja anomenada Catalan Bay. Es diu així perquè aquí és on un batalló de soldats catalans va desembarcar el 1704 per combatre al costat de les tropes angleses i holandeses contra l'ofensiva borbònica durant la Guerra de Successió. Ara, la Catalan Bay seria la platja del que va camí de convertir-se en el nou cavall de batalla entre Espanya i el Regne Unit. Doncs el ministre Margallo compareixerà al Congrés el 3 de setembre per donar explicacions sobre aquest conflicte obert amb el Regne Unit sobre Gibraltar. A Brussel·les, abans de participar a la reunió extraordinària de la Unió Europea sobre Egipte, i on coincideix precisament amb el seu homòleg britànic, Margallo ha insistit en la necessitat de diàleg. Un tema son los diálogos de soberanía para dar cumplimiento a las resoluciones de Naciones Unidas que llaman a las dos partes a dialogar. España cumple siempre con la legalidad internacional y va a hacerlo. Y otro tema es el cumplimiento de la legislación comunitaria, especialmente en lo que se refiere a tráficos ilícitos, contrabando, blanqueo de dinero, fiscalidad y medio ambiente, en que esperamos que la Comisión, como ha hecho, invite a las dos partes y las dos partes acepten un diálogo constructivo sobre el tema.